en primer lloc, eh, com a CUP crida constituent, eh, volem celebrar i volem valorar molt positivament la decisió que hi va prendre eh, la justícia alemanya pel que fa a l'alliberament de Carles Puigdemont. I també volem posar en valor els altres eh, aconteixements que hi es van eh, produir, eh, com són el posicionament eh, del govern suís contrari a qualsevol bascanvi, eh, entre Falciani i Marta Rovira, com va ser eh, també la decisió de la justícia belga de deixar en llibertat eh, i sense fiança els consellers Comín i Puig i la consellera eh, Serret, eh, i també eh, la decisió, sembla ser, eh, de la justícia belga d'emprendre accions contra l'estat espanyol per eh, les eh, actuacions eh, relacionades doncs, amb el seguiment eh, de Carles eh, Puigdemont. Eh, tot plegat eh, entenem eh, que configura eh, dues eh, conclusions eh, importants. Per un cantó, una desautorització, un afebliment de les tesis eh, jurídiques i polítiques de l'estat espanyol. Eh, uh, I d'altra banda, la demostració de que la internacionalització del conflicte eh, uh, català eh, uh, juga a favor eh, uh, dels nostres objectius, de les nostres reivindicacions i de la democràcia i del republicanisme eh, uh, a Catalunya. En aquest sentit, eh, uh, volem eh, uh, insistir i remarcar, eh, uh, i aquest és un aspecte important del missatge que avui els hi volem donar, que eh, uh, queda demostrat que la desobediència, Uh, i la internacionalització en relació al conflicte polític entre Catalunya i l'estat espanyol són dues vies guanyadores, són dues vies d'èxit. Tot el que és acatament, submissió o reculada uh, davant les iniciatives polítiques i jurídiques de l'estat espanyol ens porta també a recular i, en canvi, tot el que significa desobeir, tot el que significa iniciatives unilaterals i tot el que significa internacionalitzar el conflicte, realment com a conseqüència l'èxit i el progrés de les nostres tesis, dels nostres drets i de les nostres reivindicacions, com s'ha fet evident en aquestes darreres hores en l'escenari, en l'escena eh, internacional. Òbviament, eh, la presència eh, de Carles Puigdemont a Bèlgica primer, eh, a Alemanya eh, després, és un acte de desobediència davant les decisions del Tribunal Suprem i és un acte de desobediència que s'ha demostrat eficaç, eh, que s'ha demostrat un acte efectiu des del punt de vista de la defensa dels nostres drets, de les nostres reivindicacions i, com els dèiem, de la democràcia i de la república eh, a Catalunya. Per tant, volem remarcar la importància, l'efectivitat de eh, mantenir, de retornar aquesta línia de desobediència, d'unitat de la veritat i d'internacionalització del conflicte com a vies efectives, com a vies eficaces per tal de restablir eh, la democràcia i donar continuïtat al procés republicà a casa nostra. En aquest sentit, i pel que fa a les properes hores i als propers dies, eh, la CUP creu que això ha de passar bàsicament eh, per tres línies d'actuació política. Una, la investidura de Carles Puigdemont. L'altra, el desenvolupament de des del nou govern de eh, polítiques nítidament republicanes. I per últim, continuar i mantenir, per una banda, la internacionalització del conflicte i per una altra banda, la mobilització popular en una línia de desobediència civil no violenta. La investidura de Carles Puigdemont, perquè avui per avui és l'únic candidat que representa veritablement un embat democràtic a l'Estat, que no només respon a la sobirania popular expressada a les urnes el 21 de desembre, sinó que respon a la reivindicació bàsica de sobirania del nostre Parlament davant de l'estat espanyol i davant dels seus tribunals. Cap altre candidat avui representa aquest embat. Qualsevol altre candidat avui per avui no representaria altra cosa que un intent d'adaptar la investidura a la legislatura, a la legalitat de l'estat espanyol, al marc constitucional i estatutari. I per tant, nosaltres, a la vista dels fets, no només a la vista dels nostres objectius polítics, sinó a la vista dels fets en les darreres hores, crec que es demostra i es reforça la tesi de que precisament la via eficaç és la via eh, de la defensa de la sobirania del nostre Parlament. I avui per avui només Carles Puigdemont representa aquest eh, embat democràtic eh, amb l'Estat. Cap altre eh, candidat ho representa en aquests moments. Eh, pel que fa a les polítiques de materialització de la República que haurien de Eh, sorgir d'aquest nou govern investit i presidit per Carles Puigdemont haurien de ser, per exemple, i per començar, la restitució, la reaplicació, eh, la reaprovació en seu parlamentària de totes aquelles mesures legislatives que en l'anterior legislatura, el nostre Parlament van prendre en, en matèria fiscal, eh, social, mediambiental, d'igualtat d'oportunitats, etc i que van ser considerades inconstitucionals pel Tribunal Constitucional a e instàncies del govern. Aquest seria, un petit exemple, però significatiu, de que aniríem en el bon camí. I, per últim, continuar amb la internacionalització del conflicte, continuar eh, convertint el conflicte democràtic entre Catalunya i l'estat espanyol, convertint el conflicte del nostre dret a l'autodeterminació en un conflicte eh, internacional, perquè és evident que serà en una escena de concertació internacional on aquest eh, conflicte s'acabarà resolent de forma eh, favorable. Bé, eh, aquest és el plantejament bàsic eh, que us volem fer en aquesta eh, compareixença. Eh, eh, insistir en això, insistir en que la via de la desobediència, la via de la unilateralitat i la via de la internacionalització s'estan demostrant eficaces i, en canvi, no són eficaces ni són efectives totes aquelles vies que representen claudicacions, passes enrere o intents d'adaptació o d'acatament a, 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 a la ingerència antidemocràtica de l'estat espanyol a través de la judicatura. Tot allò que sigui donar corda i donar curs a aquesta judicialització de la política, tot allò que sigui donar corda o donar curs a aquesta absència de separació de poders, aquest instrument eh, que fa servir l'estat espanyol de la justícia per tal d'evitar l'enfrontament polític i intentar judicialitzar-lo, eh, creiem que no ens portarà enlloc. El que hem de portar al terreny és a la política i portar-lo a la política avui per avui vol dir portar-lo tant aquí com a fora el terreny de la desobediència i de la unilateralitat com els fets estan demostrant. Bé, per part nostra, eh, res més que no sigui la resposta a les vostres eh, preguntes. Sí, eh, entenc, per tant, pel que diu, que si avui el truca el senyor Torrent i li proposa Jordi Sánchez com a candidat a la presidència, eh, la CUP mantindrà eh, les quatre abstencions? Uh, bé, el, el senyor Torrent ja s'ho deu imaginar, uh, ja ho deu saber el que li direm, primer perquè no és nou, uh, ho hem repetit uh, reiteradament, en segon lloc perquè aquest ple no es convoca fruit de cap acord amb la CUP, uh, la, la CUP no ha participat de cap acord, de cap consens, de cap concertació perquè uh, es convoqui uh, aquest ple, uh, per tant, uh, la nostra resposta ja, ja, se la poden, uh, ja se la poden imaginar. Uh, avui per avui uh, la CUP està disposada a investir immediatament a Carles Puigdemont perquè és l'únic candidat que representa aquest embat democràtic amb l'Estat. I els fets ens estan donant la raó, els fets ens estan donant la raó. El que ha passat en les darreres hores a nivell internacional reforça aquesta opció, legitima encara més uh, aquesta opció que la CUP. I no només la CUP estem defensant, avui per avui la investidura de Carles Puigdemont és la posició majoritària en el moviment social, en el moviment popular independentista republicà al carrer. Avui, el sentit comú majoritari en el moviment republicà reclama això. No entenem per què els partits independentistes volen emprendre una línia que no té res a veure amb el que reclama la societat civil. No ho entenem. En tot cas, nosaltres no ens en fem eh, partícipes eh, ni còmplices. Cap altre candidat avui representa aquest embat. Qualsevol altre candidat és un intent d'adaptació, d'adequació a la legalitat espanyola, a la legalitat constitucional i estatutària. I l'única manera d'obeir el mandat de l'1 d'octubre i del 21 de desembre és que el primer acte d'una legislatura, que és l'acte d'investidura, sigui un acte de sobirania. I avui per avui, eh, fer un acte de sobirania vol dir fer-lo des de la sobirania del Parlament sense intentar buscar adequacions a la legalitat espanyola com eh, han representat els altres candidats que s'han posat sobre la taula. Per tant, en ningú ha de sorprendre la nostra posició. Tanmateix, i com vostès saben, per solidaritat antirepressiva, eh, davant de qualsevol altre candidat o candidata que no sigui Carles Puigdemont, la CUP donarà quatre abstencions.